Atenció! Algú ve cap ací. No el sentiu? Cap a on anem? Cap a la cambra d'informàtica. Per què? Perquè allà hi ha l'ordinador. Whitehall, on éreu? Hem anat al dormitori principal. Funciona? Sí, però sols hi havia un document. Ja és molt vell, l'ordinador. I aquell home, on és? Tinc un fill i una filla. Niu i Niu. Jo els estim molt. Són els meus fills. La meva dona es diu Eva Fosca i és el millor que m'ha passat. Bé, el millor realment són els meus fills. Ah, sí. I tots aquests llibres, què fan aquí? Expliquen una història.